arribar d'una forma relativament casual, perquè jo soc advocat, o sigui, realment havia acabat la carrera, ja estava exercint, quan se'm va presentar uns companys de Barcelona, uns senyors de Barcelona, que tractaven amb tendes de campanya. I van dir, home, estem veient que es desenvolupa un sector que es diu que és el càmping, i diu, i sé que vostè té uns terrenos, o que més que té vostè, és abogat de persones que tenen molts terrenos a la costa, i potser podríem trobar un terreno d'aquests i provar a veure què és això del càmping, a veure com va. O sigui, l'any 59 vam començar aquell càmping, i que era a Tarragona, en una zona de la costa, i vam anar creixent. Llavors vaig intentar fer el càmping nou, aquí a Vilanova. Llavors vaig buscar un company, un soci que és un senyor de Girona, el Josep Serra, que entre els dos vam fer aquest càmping, també iniciant-lo al principi, ja com a càmping una mica gran, aquesta és la veritat, amb una finca que ja tenia 30 hectàrees i que vam arribar a extendre-la fins avui, que en té 40. Yo tenía 10 años cuando se inauguró este camping. Fui la que di en el botón de la inauguración de la fuente del camping, y bueno, pues son recuerdos que siempre tengo, claro, y bueno, pues de jovencita pues ir viendo cómo va creciendo el negocio, cómo se van construyendo cosas. A l'època socialista vam tindre nosaltres molta acceptació i vam tindre molt d'apoyo, que no es pot negar. Va tindre un impuls important, perquè, clar, s'estava fent tota l'organització del món del càmping. Es creaven les reglamentacions. La primera va ser de tipus nacional, després ja va passar a les autonomies. Però quan estava per ordre nacional, les formes i les reglamentacions es anaven madurant. O sigui que al principi hi havia una reglamentació, després hi havia una altra, cada vegada més rígides, i cada vegada s'adaptaven més, fixi's bé, a lo que era el món del càmping. El càmping va ser un sector que unit vam voler fer la millora del nostre sector, i es va aconseguir. Bueno, la Federació Europea tenia un interès, no sé com dir-li, d'una promoció, diguéssim. Era fer promoció i tindre una orientació general del món del càmping. I al mateix temps donar-li una categoria al sector que no tenia. Aquesta és la veritat. I llavors la representació del càmping dins del món del turisme va tindre una representació molt important. La lluita més gran que jo potser vaig tindre dins el món del càmping va ser la lluita que es va tindre amb el sector, diguem, amb el sentit de que el càmping només volien que hi haguessin caravanes i tendes de campanya, però que no hi haguessin establiments estacionats. O sigui, el que se diu el mobile home, ja o sigui, la conversió de càmping en el que podem dir ciutat de vacances. O sigui, i això vam tindre una mica, va costar molt fer-ho entendre que això era el futur. Perquè veig també que el món del càmping s'hi està posant multinacionals, no m'entén? I aquest és un problema que s'ha de tindre en compte en un futur, perquè no és el mateix tindre les atencions que es tenen en una empresa, diguéssim, que està portada per un personal a no portada en societats que canvien cada dia. O sigui, això és una de les coses que per mi ens pot fer més aviat mal que bé.
Ara, si ve una multinacional i ho fa bé, doncs endavant, no m'entén? Però clar, no hi ha aquest seguiment, diguéssim, que porten de pares a fills. A veure, el senyor Rossell és càmping i senyor Rossell és quasi parla d'una cosa, no? El mateix. Vull dir, el senyor Rossell és una persona que ha viscut el món del càmping des de pràcticament el seu començament i que ha tocat, com ja us ha dit, tots els esgraons, des de començar amb un petit càmping quasi, com que diu, sense voler, per casualitat, fins a anar progressant en aquest món, fins a arribar a ser el president dels empresaris europeus de càmping. Una persona amb un caràcter intens i que estima molt el càmping. Molta personalitat, però crec que els negocis avancen amb gent amb personalitat. I com dèiem abans, que s'estimen molt el que fan, no? Un gran empresari, molt coneixement del que és l'economia de base, no? Com aquests empresaris que començaven en anys de postguerra, no? De la formigueta a treballar, molt diferent d'avui, no? I aquella capacitat, doncs, per una cosa que dius, enmig d'un no-res, poder arribar a construir això. Això requereix això, molta intensitat, personalitat i moltes ganes, molta estima al que feien, no?